Molt bé, doncs bona tarda a tothom, amics i amigues, companyes i companys. Estem en un acte més d'aquest cicle de debats i xerrades que hem estat organitzant durant aquest confinament. En aquesta ocasió estem portant, crec, un dels temes que preocupen més i que certament són molt transcendents, que són tots els temes que tenen a veure amb el treball i el treball autònom, tant des del punt de vista de la gestió d'aquests àmbits durant la pandèmia i de les ajudes tant als treballadors i treballadores com als treballadors i treballadores autònoms, com també des del punt de vista de les perspectives que s'obren a partir de l'afectació a l'economia que de manera molt evident té tot l'esforç que estem fent per lluitar contra l'expansió del coronavirus. Per tant, crec que avui és especialment important que us animeu a participar i a plantejar tots aquells dubtes que tingueu, totes aquelles qüestions que us neguitegen i que vulgueu compartir. I per fer-ho comptem no només amb la companya Sònia Beltrán, que és la responsable de Treball i Treball Autònom a l'executiva de la Federació de Barcelona del PSC, sinó també amb la Mercè Perea, que és diputada socialista al Congrés dels Diputats, i amb en Pol Gibert, que és diputat socialista al Parlament de Catalunya. Us demano a tots i a totes, tot i que ens hem anat acostumant a aquest format de videoconferències, que en la mesura del possible mantingueu els micròfons silenciats mentre parlen altres persones, a fi de no destorbar amb remor que hi pugui haver de fons. I també us recordo que quan acabin les seves primeres intervencions, aquestes tres persones que he comentat, podeu fer ús de la paraula demanant-la prèviament a través del xat d'aquesta mateixa aplicació a l'usuari PSC Barcelona, que anirà ordenant el torn d'intervencions. I sense més, li passo la paraula a la companya Sònia Beltrán. Hola, moltes gràcies, Ferran, per donar-me la paraula. Bona tarda, companys i companyes. Estic una miqueta amb l'aparell que se'm penja una mica, espero que no em doni guerra i que pugui parlar amb tots vosaltres de la millor manera possible. Com us deia, bona tarda, companys, companyes. Us he de confessar que avui estic especialment preocupada, fins i tot trista, perquè uns partits de l'oposició han decidit votar no a prorrogar l'estat d'alarma i si no canvia la seva postura és possible que demà així ho facin, amb els perjudicis que això comporta. Partits independentistes, junt amb la dreta i amb l'extrema dreta, han decidit amb total irresponsabilitat posar-nos a les persones d'aquest país en una situació més vulnerable de la que ja estem patint. Imagino que els companys que parlaran després ens donaran algunes pinzellades. Deixant aquest tema, per després vull dir-vos que, a pesar de tot, és un plaer compartir amb tots vosaltres aquesta estona de col·loqui i diàleg, perquè avui parlarem d'un tema d'especial sensibilitat i preocupació general que afecta gran part de la societat, com és la situació del treball amb aquesta crisi del Covid-19. Si parlem de treball, també vull dir, no puc oblidar, Se ha quedado helada. Perdoneu, és que us deia que no tinc el mòbil gaire. Si parlem de treball, no puc oblidar l'esforç del personal sanitari, tota la sanitat pública que han estat al peu del canó per salvar vides, tots aquests quasi 2 mesos que portem de confinament, ni vull oblidar el personal... Ai, perdoneu, No vull oblidar tampoc el personal de neteja i a totes les persones que han treballat i treballen durant aquesta crisi per conduir els subministres bàsics, personal de farmàcia, dependentes, transportistes, conductors i molts més que no han deixat de treballar un sol dia en aquesta crisi perquè no ens falti de res. Això del mòbil és complicat i us demano 1000 disculpes. Perdoneu. Quan es va decretar... Perdoneu, ja em sembla que ho tinc controlat. Quan es va decretar l'estat d'alarma, gran part dels treballadors i treballadores d'aquest país no van poder ocupar el seu lloc de treball. Moltes empreses van haver de parar i tancar portes. I en el cas de les persones treballadores autònomes van veure, i m'incloc, com no van poder aixecar les persianes dels nostres negocis. Això va generar a moltes persones un estat d'angoixa, inseguretat i fins i tot certa por. El medi de vida de molts ciutadans
va quedar en stand-by i no sabíem ben bé què passaria ni de quina manera afrontaríem aquesta situació. El govern d'Espanya, de totes maneres, no van tardar en presentar un paquet de mesures per fer front al problema. Es van aprovar els ERTEs com a mesura de protecció a treballadors i empreses i també es va crear una mesura per als autònoms on l'Estat concedia una prestació, així com la possibilitat de no pagar la quota d'autònoms a la Seguretat Social mentre durés l'estat d'alarma. Mesures excepcionals per intentar alleujar els problemes econòmics de les persones. I si parlem de persones, hem de parlar de treballadors, de treballadores i de milers de famílies que es podien quedar en una situació de vulnerabilitat molt precària. Les mesures s'han implementat a cavall d'una situació, repeteixo, excepcional. Això no ha facilitat les coses, però s'ha de reconèixer que el govern ha fet un esforç titànic per intentar no deixar tirats a la majoria possible de treballadors i treballadores d'aquest país. Ja sé que no és el mateix, però a mi sempre m'agrada comparar, perquè el 2010, en plena crisi econòmica, milers de persones, treballadores autònomes, van haver de tancar les portes dels seus negocis per sempre, arruïnades, moltíssimes amb deutes als que no podien fer front. Milers de treballadors i treballadores es van quedar al carrer i l'executiu de llavors, el govern del PP, va decidir que era millor rescatar bancs en lloc de rescatar persones, deixant a molta gent al carrer i en unes situacions molt precàries. I per què dic això? Perquè tots aquests que ara utilitzen la demagògia, l'atac cruel, perquè estem vivint uns atacs cruels i demagogs, amb insults i una falta de fidelitat increïble, és increïble que l'haguem d'aguantar d'aquells que no van saber estar a l'alçada de la societat en una crisi molt menys excepcional i complexa que aquesta. Després, també, agafant el fil de les ajudes, podem parlar del govern de la Generalitat, ja que les solucions i les ajudes que dona des de les seves competències i que ajudarien a relaxar el pes econòmic dels treballadors amb aquesta crisi són francament insuficients. Com a exemple, tenim l'ajuda d'autònoms, el pressupost destinat i les condicions d'aquesta ajuda són un despropòsit, només cobreix a 4.500 autònoms dels més de 500.000 que ens guanyem la vida a Catalunya, però no només això. Si sol·licites aquesta ajuda, no pots demanar les de l'Estat perquè són totalment incompatibles. Aquestes idees del govern de la Generalitat tan fantàstiques ens en podrà parlar amb més profunditat el Pol Gibert, que és qui els pateix cada dia. També s'ha de dir que l'Ajuntament de Barcelona ha tingut una iniciativa de donar una ajuda de 300 euros als ciutadans autònoms de Barcelona i aquesta sí que és compatible amb la de l'Estat. O sigui que amb aquesta qüestió no hi hauria cap problema. Jo no em vull enrotllar més. També estic amb una mica de por perquè, com heu vist, se'm penja l'aparell de mòbil que tinc, que ja l'he de canviar, se'm penja i no vull tenir més problemes. Els intentaré arreglar amb aquesta estona, però no em vull enrotllar més, com dic. Crec que tots esteu esperant que tant a nivell estatal com a nivell autonòmic parlin les dues persones que estan avui de ponents, que estan de convidades, expertes, com són la Mercè Perea, companya del PSC, diputada al Congrés dels Diputats i portaveu del Pacto de Toledo, i el Pol Gibert, diputat al Parlament de Catalunya i secretari de Treball a l'executiva del PSC. Els hi dono pas sense més espera i moltes gràcies per la paciència amb aquests problemes tècnics que he tingut. Gràcies i endavant, companys. Pol? Merci a tots. Gràcies, Sònia, per la presentació que ens has fet, que és del tot generosa, diguem-ho així, perquè som companys, és a dir, que som experts en molts temes. Som companys que tenim durant un moment l'honor de poder representar-vos a tots vosaltres i a molta més gent al Parlament i també és l'executiva del PSC, evidentment. I agrair-vos a tots que esteu aquí, que us vaig veient a les pantalles aquí en petitó, companys i companyes de Barcelona i també a tots els que també ens segueixen avui, companys també del sindicat que també estan allí seguint avui aquesta intervenció, amb la qual bona tarda a tots i totes que esteu aquí seguint aquesta intervenció. Mireu, aquesta crisi, més parlant-ne avui, que han sortit les dades d'atur del darrer mes i mig que podem acumular, doncs és parlar de temes molt gruixuts. Segurament estem davant del pitjor mes d'abril que es recorda. Avui fèiem comparacions amb mesos d'abril de la crisi econòmica anterior i no hi ha cap que s'assembli amb aquest mes d'abril que hem viscut. Com sabeu, tradicionalment el mes d'abril és un mes bo per l'economia, un mes en el qual ja comença la Setmana Santa, en el qual
puja l'afiliació, puja l'ocupació, baixa l'atur, és un mes que estem, de celebració en quant a dades d'ocupació. Avui, en canvi, ha sigut, tots esperàvem que hi hagués una dada dolenta i, evidentment, l'hem tingut, molt dolenta, en el qual és un dia segurament més oportú per parlar més que mai avui de temes de treball, però també en un context molt dur, com evidentment avui hem pogut saber. Si hem de parlar de com ha afectat aquesta crisi que estem vivint encara al món del treball, que hem de començar parlant per com estàvem just abans de començar aquesta crisi, perquè si no hi ha coses que no s'entendríem i corrents de fons que segurament s'entendran després quan acabi l'explicació. Abans de començar aquesta crisi, el nostre model productiu i el model del treball també estava afrontant ja canvis molt importants. Canvis que estaven impulsats per la Unió Europea, alguns d'ells també, amb motiu de l'economia verda, la digitalització de l'economia i que, evidentment, eren corrents de fons que impulsaven uns canvis que l'economia no està intentant adaptar-se i que afectaven, en el cas del nostre territori, a sectors molt importants, com pot ser l'agroalimentari, l'automoció o la química, que es veien greument afectats per les mesures que s'havien d'aplicar per la reconversió cap a una economia més verda. Amb la qual aquí partíem d'una posició en la qual alguns sectors, com tots coneixeu, ja tenien alguns problemes de base abans que arribés aquesta crisi econòmica. Hi havia, evidentment, tots coneixeu el sector de l'automoció, que patia ja i segueix patint, com veiem avui en dia, problemes greus de fons d'adaptació al mercat actual. Amb la qual aquesta corrent de fons que ja venia, ja obligava el nostre mercat, el nostre model productiu, a adaptar-nos ràpidament al que demanava Europa, a aplicar segurament un pla de reestructuració en molts sectors i poder abordar els canvis que feien necessaris més que mai en els darrers anys. Això que segurament treballàvem en un horitzó d'uns 5-10 anys en aquests canvis profuns que s'havien de fer a l'economia, doncs, evidentment, amb el canvi que hem viscut els darrers 2 mesos, es fan molt més urgents que mai i aquests canvis s'han d'impulsar ràpidament molts d'ells. Per què molt ràpidament? Doncs perquè, una part, pragmàticament, perquè gran part de les ajudes que puguin venir vindran de la Unió Europea, amb la qual vindran condicionades pels seus factors, que són, evidentment, com us he dit, l'economia verda, digitalització, i ara s'ha afegit també el tema de la reindustrialització, un factor que sempre havíem tingut en el discurs dels socialistes, però que mai havia sigut recolzat fermament per altres institucions. Aquests elements són claus per saber cap on podem sortir de la crisi, per impulsar la nostra economia cap a aquest canvi de model econòmic i saber cap on ens hem d'orientar. I també és important per aquests sectors que estaven amb problemes, alguns d'ells, doncs, evidentment, aquesta crisi el que fa és agreujar aquests problemes que ja tenien de base, amb la qual cosa sumem encara més inconvenients o més incògnites amb els sectors que ja venien perjudicats de per si. Dic això del context perquè és important perquè aquesta crisi ens afectarà amb sectors que, com us deia, són reiteratius en la seva perjudici envers aquesta crisi. També sectors en quant a treballadors. Justament hi havia una gran bossa de treballadors molt afectats per la crisi de 2008 que tot just ara veien com sortien d'aquella crisi, i sortir entre cometes. Sortir vol dir sortir en treballs precaris, en temporalitat alta, en parcialitat, amb unes condicions de treball molt precàries i, evidentment, però ja sortien a veure un cert horitzó cap on es podien adaptar. Recordem que molta gent de la construcció del 2008 es va readaptar cap al sector serveis, sobretot restauració, en aquest cas, amb el qual es veuen un altre cop atrapats en aquesta crisi, en aquest cas per la restauració i no per la construcció, havien canviat de model i es anava perseguint la crisi darrere seu. Comença la crisi del Covid arreu del món i ens arriba també aquí amb el confinament. Aquí la primera vegada, des de fa molt temps, jo no ho recordo, s'aplica una política de part de l'Estat, i després la Mercè ens podrà comentar algun tema més en aquest sentit, de que la primera vegada, a diferència del que fa el 2008, que bàsicament és traslladar tot el cost de la crisi als treballadors, i bàsicament és tothom que les empreses no vol se'n va al carrer amb una reforma laboral que va permetre encara més poder fer això, i assumeixen el cost bàsicament als treballadors, que se'n van a l'atur en massa i queden desprotegits, evidentment, pel que fa a la condició de treballadors que tenien anteriorment. El govern actual el que fa és un plantejament molt diferent. El que fa és un plantejament de dir, escolta, tothom que està treballant ara mateix, que entri en un ERTO, que és un sistema de protecció, de suspensió temporal, diguem, del contracte, probablement queda protegit i queda vinculat amb una empresa, amb la qual no és un aturat, és una persona que té suspesa temporalment la seva condició, i protegim els acomiadaments, amb la qual no generarem la gran bossa d'acomiadaments que es va generar el 2008, 2009, 2010 i successius, sinó que parem el cop amb una mesura com és l'ERTO. Evidentment, abans de l'estat d'alarma va haver gent que ja va anar a l'atur, que són les dades que hem vist avui, que hi va haver gent que abans que es pogués aplicar la mesura de l'ERTO ja va anar a l'atur i per això tenim els números que tenim avui en dia també d'aturats. Però és una mesura que, més enllà de la mesura concreta, el que fa és un canvi de filosofia, en qual el repartiment dels costos de la crisi es reparteixen a parts
iguals, diguem, entre empresaris i l'Estat i treballadors. Aquí hi ha un triangle de repartiment dels costos, diguem, que abans no hi era, abans recaia sobre uns únicament, no? I ara recau més repartidament, i aquí també diguem, el malestar patronal, diguem, algunes mesures que ha pres el govern de l'Estat, evidentment, perquè no són del seu estil. No? Però és important veure, perquè això s'anirà sumant a accions que va fent el govern de l'Estat en aquesta direcció, ni que ningú es quedi enrere, que tothom quedi cobert, no? Perquè aquesta crisi, evidentment, no sabem com durarà. Vam començar amb una crisi que es podia deduir que amb una congelació de l'economia, que es deia que era posar l'economia durant un mes, 2, 3 al congelador, a injectar liquiditat i aguantar el que passés l'epidèmia, doncs podia funcionar. Evidentment, aquesta crisi és molt més profunda i més llarga i això segurament ja no funcionarà en molts sectors, en el qual està en un altre context, però la idea era aquesta, protegir el màxim possible, diguem, i repartir els costos entre diferents actors que abans no havien assumit la seva part del pastís quan tocava. No? I aquí també s'ha de destacar el discurs del president del govern, que, diguem, de manera molt valenta i molt directa ha defensat en diversos foros que d'aquesta crisi no sortirem com el 2008. No sortirem amb retallades, amb pèrdua de condicions laborals, sinó que tot el contrari. Ha de sortir amb un reforçament de l'estat del benestar, cosa que no és menor venint d'on venint, amb un discurs molt clar cap a Europa també, demanant i reclamant l'activació de recursos per impulsar l'economia, amb la qual també tenim un canvi de perspectiva absolutament diferent de com es va abordar la crisi de fa 10 anys ara mateix. No? Per això us dic que l'abordatge que fa des de l'Estat és molt diferent i per tant jo crec que s'ha de posar en valor. Avui mateix tenim una cobertura de més de 100 milions de persones amb mesures de l'Estat i es diu aviat 100 milions de persones cobertes d'una manera o altra amb mesures de l'Estat. Jo crec que a vegades amb la urgència, amb la rapidesa que s'han pres les mesures, no es posa l'accent en aquesta voluntat política, això és voluntat política, de protegir els treballadors i la gent que més ho està passant malament. Hem vist inclús protecció a treballadores de la llar, cosa que no s'havia fet mai en aquest país, no? Un col·lectiu sempre vulnerable i que estem protegint també amb ajudes directes a col·lectius, evidentment, que sempre es queden al marge del sistema, amb la qual la voluntat d'incloure a tothom en aquest moment d'aguantar i després de la recuperació que pugui venir. Com us deia, això és pel que fa a l'Estat. Pel que fa a la Generalitat, i la Sònia ha fet un exemple molt gràfic de la seva actuació, no? La Generalitat ens agafa segurament amb el pitjor govern de la història democràtica. I no ho dic per fer el titular, ho dic per coneixement de causa i perquè aquí també hi ha el Ferran que coneix bé els consellers i per desgràcia nostra és així, tenim gent incompetent. A part que pensin ideològicament el que pensin, són gent incompetent en la gestió. I aquesta incompetència també es trasllada moltes vegades amb les direccions dels departaments, no només amb els càrrecs polítics, perquè s'ha produït certa criba ideològica dels directius dels diferents departaments, evidentment anar perdent vols i esquelles en aquest procés. En el qual ens agafa amb un SOC, per posar l'exemple, que no s'ha recuperat de la crisi del 2008, que segueix allà, que segueix amb una ràtio que jo sempre, ara predicava al desert perquè com que hi havia bonança econòmica, ningú se'n feia ressò, no? Però penseu que quan aneu al SOC, el tècnic us atén a vosaltres, hi ha 1.000 persones més. O sigui, és impossible, i quan dic 1.000 és 1.000, no és un número figurat, és 1.000 persones. És impossible donar una atenció personalitzada, fer un acompanyament personalitzat a l'aturat amb aquestes xifres. I és directament proporcional a l'atenció personalitzada que es dona al resultat d'inserció que tingui aquella persona. O sigui, si hi ha un acompanyament personalitzat, una formació orientada, que acompanyi aquell aturat o aturada cap a una sortida al mercat laboral, la seva inserció augmenta proporcionalment. Si l'únic que fan al SOC és una enquesta breu, 4 coses més, t'envien a un curset que no té res a veure amb el que tu has de fer o vols voler fer i surts per l'altra banda, això, la inserció del SOC actualment és un 3%, imagineu el grau de feina que fa un servei d'ocupació públic com és aquest. Ens agafa un conseller absolutament incapaç de gestionar res, perquè recordeu que el conseller gestiona treball i també afers socials, les residències, perquè pels que no esteu, abocats, avançats amb el llenguatge de les conselleries. Ja teniu l'exemple gràfic de la seva gestió. El tema d'afers socials ja no ho comento avui, però amb el tema laboral absolutament incapaç. De fet, va proposar una mesura d'ajuda de 200 euros a diferents col·lectius i al mateix dia van sortir sindicats a criticar-lo quan donaven ajuda de 200 euros. Imagina't normalment que s'ha de fer perquè tu donis una ajuda que critiquin els sindicats. Ja és el súmum de la incompetència. Amb una conselleria que es dedica pràcticament cada dia a atacar el govern de l'Estat, en comptes de defensar la seva competència i la seva gestió, una conselleria que s'ha vist abocada ara a fer un pla d'activació econòmica per temes d'ocupació, que més aviat sembla un pla de reactivació econòmica d'un municipi gran
que era la de la Generalitat, pel volum de recursos mobilitzats. Estem parlant que a Barcelona, comentàvem, la primera decisió que va prendre va ser mobilitzar 25 milions, la Generalitat en mobilitza 50. Vull dir, menys que el doble de Barcelona en el seu primer intent, i que després han anat sumant mesures a aquests 25 milions d'euros. Vull dir, estem parlant de quantitats absolutament irrisòries. Perquè què passa també? Se suma que el govern actua com a guetos de cada conselleria i de cada partit de cada conselleria, amb la qual cosa no mobilitza els recursos de manera transversal. O sigui, el que fa treball no parla amb el que fa indústria, amb la qual cosa no té cap tipus de sentit ni acció coordinada ni transversal, són accions que fa cada conseller per salvar el seu contraresultat, diguem, al final, i no té cap tipus de coherència amb l'acció conjunta que s'hauria de fer. Amb la qual cosa això, evidentment, acaba perjudicant el país. I jo, que era el que creia que en un moment com aquest, de crisi importantíssima al nostre país, ha deixaria de banda, ni que fos per 5 minuts, el conflicte nacional i abordaríem la gestió que prou feina tenen d'una crisi com aquesta, doncs, diguem, la meva expectativa ha sigut absolutament frustrada. Soc un innocent a aquestes alçades de la pel·lícula, cosa que també ja em val pel que hem anat veient. No? Però ni aquestes hem pogut veure. No? I al final, com acaba tot plegat? Acaba amb els municipis. Els municipis, i la sort que tenim els municipis on governem nosaltres o governen governs d'esquerra, doncs són els que fan d'última trinxera, com sempre, de cobertura de la gent que no té res més. I de la gent que fa falta que trobi un treball, un pla d'ocupació o un autònom que fa falta una ajuda. I aquí a Barcelona tenim la gran sort que ha sigut la punta de llança d'aquestes mesures. Jo que em dedico a intentar coordinar el partit en aquest tema, diguem, tenim amb el Jaume i amb tota la gent que porta promoció econòmica a l'Ajuntament de Barcelona, que ha sigut la punta de llança en posar les mesures sobre la taula, intentar tirar a salvavides, diguem, al màxim de gent possible perquè aguanti aquesta crisi, no? Amb la qual cosa tenim la gran sort, diguem, de viure en una ciutat que això sí que es contempla. I al final també, amb aquesta conjunció de municipis i la Diputació, que també està en aquesta línia, l'àrea metropolitana també està en aquesta línia, d'intentar fer polítiques valentes, de pensar que aquesta no és una crisi qualsevol, és una crisi clàssica, és una crisi que ens afecta de manera diferent, molt més profunda. No hi ha hagut mai una crisi que paralitzi tots els sectors d'ocupació, no hi ha hagut mai. Una paralització, com hem vist, de 15 dies de tota l'activitat productiva no s'havia vist mai a la història. I hi ha sectors que porten, el 75% dels sectors porten 2 mesos sense estar produint, amb la qual cosa, evidentment, això té una afectació que no s'havia vist mai i no s'havia estudiat mai, amb la qual cosa és moment també de ser valent amb les mesures que es proposen per reactivar l'economia. I aquí, doncs, evidentment, jo crec que la feina que està fent municipis liderats pel PSC, que volen fer mesures que tinguin un impacte real en l'economia, reactivar sectors concrets, ajudar-los a transitar, per exemple, el comerç, a transitar cap a un món més digital, el petit comerciant, que moltes vegades no té temps, no té recursos, doncs aquí és on s'ha també de volcar recursos perquè pugui transitar cap al món digital, la restauració, aquests sectors que, a més, diguem, pagant políticament com a partit que som d'esquerres, és on la nostra gent treballa. La nostra gent treballa a les fàbriques, diguem, a la construcció, en professions de restauració, de comerç, i són la gent, evidentment, que hem de defensar i són la gent que està patint més en aquests moments, amb la qual també cal ajudar-los en aquests moments més delicats. Amb la qual jo volia acabar amb aquesta conclusió, que al final tenim un deure, no vull ser èpic, però un deure històric, diguem, d'estar a l'alçada del moment, perquè el que no fem els municipis socialistes, el govern de l'Estat, que estem per la labor d'intentar abordar aquesta crisi des de la perspectiva de l'esquerra i no deixar ningú enrere, també us dic que abonarà un terreny molt fèrtil per extrems ideològics que volen aprofitar aquesta crisi econòmica per, diguem, defensar les teves tesis, nacionalistes en alguns casos, extrema dreta amb l'altra, amb la qual també tenim el deure quasi moral d'intentar que això no passi, donar una alternativa coherent, sòlida i que vegi la gent que som un partit evidentment solvent i que podem afrontar problemes com aquests, perquè l'alternativa que ens ve a sobre, diguem, no és la clàssica alternança, segurament, sinó que ens ve a sobre una amenaça molt més populista, com hem vist a altres parts d'Europa, que està desitjant aquesta crisi econòmica per cultivar terrenys fèrtils perquè ells puguin recollir la xenofòbia, el racisme que hem vist en molts casos. Per tant, tenim un deure molt important. No m'enrotllo més, perquè si no, la companya Mercè no tindrà ja temps per intervenir. Vull que intervingui i expliqui també temes autònoms i de l'Estat. Gràcies a tots. Bé, gràcies, Pol. Jo, si m'allargo, em fotré un toc en feu. Prou. A veure, ho deia el Pol, no? Aquesta crisi, no hi ha cap crisi que sigui igual, i això ja ho sabem. Aquesta crisi en concret ha estat imprevisible, per molt que ara diguin que al desembre ja hi havia taxes o que ja teníem alguns contactes. No, aquesta crisi no s'esperava que tingués una rèplica d'aquesta manera a nivell global.
La dimensió de pandèmia ha estat inesperada, evidentment, per tothom i, evidentment, estem parlant d'una incertesa de crisi sanitària que ha esdevingut, i ho deia el Pol, amb una incertesa i una crisi social i econòmica. I és veritat que això és cert, però el Pol també deia que, si bé no hi ha cap crisi d'igual, però també és veritat que no totes les sortides són iguals. I si comparem i veiem què es va fer el 2011, després de 3 anys de dura crisi, on la davallada del PIB havia estat acusadíssima juntament amb l'ocupació, i què s'està fent en aquests moments, doncs, home, hi ha maneres i maneres de donar sortida diferent a la crisi. En aquell moment es va decidir individualitzar el risc i anar a matxacar a les classes mitjanes i més baixes. Es va individualitzar el risc, per exemple, atacant els pensionistes i fent una reforma de les pensions que els abocava a la pobresa en 20 anys, sense cap mena de rigor, i ho dic així de clar, ni tècnic, ni jurídic, ni econòmic, ni social, per descomptat, i es va fer una reforma laboral que ens va abocar, al cap de no res, a una de les taxes més elevades d'atur. Us recordo que el 2013, desembre del 2013, la taxa d'atur era de les més elevades. En aquell moment, la premissa del PP va ser l'austeritat, i jo crec que en aquest moment hem de reconèixer tots que el canvi és radical, és de 360 graus. Ho deia el Pol, estem amb la base que ningú pot quedar enrere, tot i les mancances i les dificultats, però ningú pot quedar enrere, i en aquest moment, a diferència del PP, la prioritat són els ciutadans, individual i col·lectivament, és a dir, aquí sortim individual i col·lectivament del mateix atzucac. I jo crec que hem d'emmarcar molt bé on estem, perquè aquesta crisi que estem donant resposta és que va començar el 14 de març, tècnicament va començar el 14 de març. El desplegament, la bateria de mesures que s'han implementat en un mes i mig ha estat extraordinari. La rèplica o el desenvolupament de mesures amb un contingut econòmic molt important és històric. No ho ha fet ningú, no ho ha fet ni Europa. Després us donaré 4 dades. Per tant, jo crec que el tractament ha quedat molt clar i molt diferenciat, i llavors quan ens agafin aquelles coses que ens agafen a nosaltres, els d'esquerres, que són tan purs a vegades que ens passem, és que no me llega el ERTE, que no acabo de cobrar, bueno, calma. Calma, i per què dic calma? Doncs perquè s'està tramitant a una velocitat de bogeria. Vull dir, els serveis tècnics, i la ministra ho deia, del CP estan treballant d'una manera espectacular. I es farà i s'està fent. Avui deia la ministra, i parlo expressament ja dels ERTEs, que veig que hi ha alguns moviments així, els ERTOs s'estan pagant i es pagaran mensualment, ho ha dit avui la ministra. És a dir, fins i tot les entitats financeres s'han adonat que, evidentment, en aquest risc que és global i entren elles també. I ho deia el Pol, aquí s'ha actuat en 2 fases. Una, amb la primera fase, que ha estat protegir els treballadors i evitar una destrucció d'ocupació i del teixit productiu, i en segon lloc, de reconstrucció. Es vol estimular l'ocupació i l'activitat econòmica, per tant, protegir i reconstruir. I la lluita contra la pobresa ha estat prioritària. Jo crec que amb això els ajuntaments sou plenament conscients i, a més, els heu agraït. Deia la Sònia, i així encabeixo aquest tema que plantejava la Sònia, què passa si cau l'estat d'alarma? Jo només dic una cosa, l'estat d'alarma permet posar sobre de la taula 100.000 milions d'euros. És que aquí no s'olvidem muy pronto. És a dir, quan l'Estat diu yo en base al estado de alarma adopto unas medidas y pongo encima de la mesa este capital, ¿para qué? Para protección de la pobreza, per protecció dels treballadors que jo sé que patiran perquè se'n van a un ERTO, i, evidentment, per donar finançament a empreses i a treballadors, això m'ho dona el mecanisme de l'estat d'alarma. Quan la ministra Montero diu ahir, i a més hi haurà una transferència a les comunitats autònomes de 16.000 milions d'euros, això es fa perquè hi ha un mecanisme que es diu estat d'alarma. I qui vulgui enganyar, que enganyi, però això és així, perquè no ens hem d'oblidar que no tenim pressupost. Estem en pressupostos 2018, estem prorrogant pressupostos. Per tant, no podríem fer-ho d'una altra manera. Està clar que la dreta ens vol ofegar. Aquí ja està fent el joc Esquerra Republicana i Junts per
Catalunya, a veure, Junts per Catalunya és dreta igual, no? Però, home, Esquerra, lleig. I no poden dir que ho ignoren, ho saben perfectament. I no poden dir que és que hem actuat amb un aire centralista i centralitzador i no sé quines patranyes que es munten, perquè no és veritat, ells tenen unes competències que no han exercit. I aquest serà la segona part d'aquest debat de la crisi, no? Quan arribem al Parlament de Catalunya, postcrisi, li diguem què han fet a les residències, quan teníem vostès competències, i ho deia el Pol. Mireu, i quan ens diguin que és que no emparem els treballadors autònoms, doncs és fals. Mai s'havia fet, mai, per cap govern, un desplegament de mitjans tan important com s'ha fet ara pels treballadors autònoms, que a més jo penso que posa una falca en el sistema de protecció social brutal. És a dir, més enllà de la prestació econòmica extraordinària, que té un caire a curt termini, el cert és que amb aquesta prestació i amb el poder que se li ha donat als ERTOs, el que estem fent és fent un canvi brutal al sistema de protecció social, perquè el que estem dient és, escolti'm, l'Estat té capacitat per un moment determinat projectar de forma individual, beneficiar i afectar en aquells col·lectius que estan que són més vulnerables, però a més podem posar barreres, no?, perquè això no es desboqui. I això és el que ha fet l'Estat amb els ERTOs i, evidentment, amb aquest pas endavant que ha fet amb les prestacions extraordinàries tant pels ERTOs, els treballadors i pels autònoms. Mireu, la realitat que tenim és a Catalunya en total hi ha uns 3.200.000 autònoms a tota Espanya. Afiliats al RETA són 3.240.000 i autònoms, persones físiques, 1.900.000. I faig esment d'aquesta dada perquè és molt important. Nosaltres tenim gent que està afiliada al RETA, que és autònom, que precisament la dificultat... Com vaig de temps, Sònia? Vaig malament, no, ja? No, encara. El tema del RETA, tenim una heterogeneïtat d'autònoms que és impossible donar una sortida unitària, homogènia. Has de veure de quina manera dones una sortida, i en aquest cas ha estat aquesta prestació econòmica, on donar xupluc per un cop que serà, i que sabem que és ja l'aturada de l'estat d'alarma. Però, a més, tenim 1.900.000 de persones físiques que no estan acollides al RETA, que són els mutualistes, que van escollir per una mútua. Després us explicaré el per què faig esment a això. Els autònoms tenim un 64% que són homes i un 35% que són dones. A Catalunya la distribució que tenim és un 76% són serveis. Sabeu que els sectors, les activitats més afectades, també amb ocupació al sector serveis. A Catalunya tenim un 76% dels autònoms que estan en serveis, un 12,5% en construcció, després ve la indústria amb un 7,2% i l'agricultura que ve amb un 4,2%. Els autònoms són un 15% del PIB, per tant, un pes important. A Catalunya és un 16%. Per tant, encara agafa més preponderància, d'un total de 19 milions de persones ocupades. A Barcelona, més o menys les dades, és un 15% a Barcelona, un 18%, quasi un 19% a Girona, Tarragona un 17% i Lleida un 20%. No us vull donar moltes dades, però sí que em semblava que tenim una fotografia dels autònoms com un pes molt important, molt específic de la nostra economia és important, i saber com els estan afectant aquestes mesures, aquest desplegament que està fent l'Estat. Mireu, a data 30 d'abril es van veure protegits, i ho deia el Pol, 1.100.000 autònoms. Penseu que les prestacions que es gestionen cada mes pel CEPE són del voltant d'uns 200.000, 250.000. El CEPE ha gestionat en un mes 1.100.000. En aquest cas són mútues, perquè estem parlant d'autònoms. Hem de pensar que aquesta prestació que s'ha creat d'autònoms, no només estem parlant d'una prestació econòmica de pensió, de prestació, sinó que, a més, se'ls ha exonerat de pagar la cotització. Posem un autònom que paga per base mínima, que és la gran majoria.
doncs se'n portarà 661 euros de prestació, menys el que deixa de pagar, que està al voltant d'uns 300 euros de cotització. Per tant, és una liquidesa que se li dona a l'autònom del voltant d'uns no arriba a 1.000 euros. Per tant, no cal cotitzar, cal estar al corrent, això sí, de la prestació i, per descomptat, si no estigués al corrent, se li donaven 30 dies perquè es posés al corrent de mateix per poder percebre la prestació i la percebia amb retroactivitat des de l'estat d'alarma. És el moment que la sol·licita. I, per altra banda, és compatible amb prestacions que ja cobraven. Mireu, la rapidesa amb la gestió va ser tan brutal que ens arribava amb el primer decret gent que deia, oye, que como el decreto me dice que no puedo compatibilizar con otra prestación, hostia, yo cobro una viudedad, ¿por qué me la han quitado? O no, ¿por qué no me la dan la prestación de...? Llavors, ràpidament es va canviar, es va reconèixer, és a dir, s'ha hagut d'actuar tan ràpidament que hem hagut d'anar ajustant qüestions que quedaven una miqueta llacunes, però s'ha fet i s'ha reconegut i s'ha donat resposta. Què més? La gran majoria dels autònoms s'han acollit per l'estat d'alarma. Tenim un sector molt important aquí, que són els taxistes, que estan muy enfadados, perquè se'ls feia explicar o justificar la pèrdua del 75%. Aquí he de dir que l'àrea metropolitana de Barcelona va ser pionera amb això i va dir, escolta'm, aquí està ja t'ho diré, ara em surt, la meva cap de gabinet de l'alcaldessa, la Rosa Alarcón, que va ser molt ràpida i va dir, es fa un acord dient que l'activitat dels taxistes de la mobilitat es redueix un 80% i, per tant, els taxistes ja ho tenen cobert. Això a Madrid no ho van fer, ni a Madrid ni a enlloc més, només ho hem fet aquí. I aquí es va actuar amb molta rapidesa. En aquest moment, on estem? S'estan cobrant els ERTOs, la prestació, m'he deixat, els autònoms sabeu que en cas de tenir treballador també poden demanar un ERTO. I avui la ministra ho ha dit, estem gestionant, han acabat de gestionar aquesta setmana els que han arribat del mes d'abril i la setmana que ve pagaran, intentaran pagar per cada setmana. I això és molt important explicar-ho perquè la gent està molt neguitosa. Que no t'arribi els ingressos d'un mes o de dos, doncs la veritat és que... I ara ja juguem amb que està neguitosa perquè no li arriben els ingressos i què passarà demà? Bé, doncs agafo el fil de la Sònia. Si cau l'estat d'alarma, els ERTOs, la pròrroga dels 6 mesos, el no poder acomiadar ningú, el règim de treballadores de la llar, tots aquests contractes temporals que han caigut, és a dir, tot això cau. Ens anem a legislar-ho amb un procés ordinari i, per tant, ens anem a una situació complicada. I això no ens ho podem permetre. I això és el que hem d'explicar a la gent. No vale cualquier oposición, hay que hacer oposición con cara y ojos. I en este moment tenim l'oposició que tenim. I vaig acabant. Mireu, jo, i ho deia el Pol, jo crec que hem d'aprendre d'aquesta situació i d'aquesta crisi. Dijous es constitueix la Comissió per la Reconstrucció Social i Econòmica en el Congrés, en la que formo part i de la que estic super motivada, com podeu veure, de motivació que llevo. I jo crec que es posarà sobre la taula qüestions tan importants com, una, la sanitat pública no pot caure. O sigui, hem de parlar d'allò que va dir el president del govern el primer dia que va fer la primera compareixença amb l'estat d'alarma, va dir, señores, cuando esto acabe nos sentamos y hablamos de lo que de verdad importa. Y es que tenemos que tener una sanidad pública porque lo que tenemos no nos va a dar una respuesta de forma inmediata. Ho va dir així. Bueno, doncs això ho hem de posar sobre la taula. L'educació. Avui s'estan plantejant, l'altre dia parlàvem amb la Sònia Guerra i amb la Fundació Campalans, ho fèiem, no? Amb l'Esther Niubó. Ostres, la bretxa digital pels nanos és determinant pel seu futur. Per tant, hi haurem d'apostar. Avui la CELA deia, ojo, que com no haya vacuna, en septiembre vamos a ver cómo lo gestionamos. Per tant, això jo crec que ningú ho posarà en qüestió. Ni tampoc el sistema de protecció social. I amb això acabo. Però deixeu-me que faci dos esments. Una,
L'ingrés mínim vital, que és un avenç brutal pel sistema de protecció social, que és un pas endavant on ningú l'ha fet de la manera tan valenta com es farà en 2 mesos, perquè ho anàvem a fer, però ho hem hagut d'avançar. Això capgira totalment la configuració del sistema de protecció social i reforça molt, molt, molt el sistema de pensions pública. I aquí és on hem d'apostar. I ara acabo amb una cosa. Mireu, us he fet esment dels mutualistes. Amb aquesta crisi, el bonic que té de ser diputat és que t'arriben moltes informacions, molts neguits i moltes angoixes, i em va arribar un tema dels mutualistes. Aquells que no estan fent aportacions a plans de pensions a les mútues, i clar, aquests no tenen prestació econòmica. No? Clar, si no cotitzen, bueno. Aquesta realitat, el que ens ve a dir és, home, els autònoms n'hi ha que no han cotitzat, o no els autònoms, però els treballadors que no han cotitzat tenen dret a una prestació, per què nosaltres no? O els autònoms tenen dret a una prestació, per què nosaltres no? Aquest és un tema a resoldre, però jo els hi vaig explicar, senyors, si vostès no cotitzen, en aquest moment l'Estat és el que dona la cara per vostès. Si vostès no posen en valor el que és realment el sistema de protecció social i no entenen que és el que quan hi ha un problema l'Estat surt a donar la cara per la ciutadania de forma individual i col·lectiva, ens equivocarem. Per tant, l'aposta ha de ser per lo públic, per la res pública. I acabo. Jo crec que és un moment important. El Miquel feia un article avui que parlava de l'Estat federal. Jo crec que la cogovernança que vam aprovar l'altre dia en un ordre ministerial ensenya la poteta per aquí. És molt important la relació, la col·laboració de les administracions. Europa ha de donar la cara. Europa també ha hagut un canvi on no està actuant de la mateixa manera que va actuar el 2008 i, per tant, crec que tenim una oportunitat. Ara l'hem de saber aprofitar. Jo em quedo aquí, que si no, bé, no? No m'enrotlla un poco. Bueno, ja està. Gràcies. Vale, moltes gràcies. Ara farem el torn d'intervencions, que de moment tenim demanades la Sofia Abajo, Pilar Capellades i la Mercè Aguilar. Sofia. Bueno, bona tarda a tots. A veure, el primer que jo havia pensat de preguntar, de fet ja la Mercè ja l'ha respost, que era si la pròrroga no prospera, què passarà amb tothom que està actualment en un ERTO? Estan en risc de quedar directament acomiadats? Aquesta és la meva primera pregunta. La segona pregunta és el nostre model econòmic, la nostra xarxa d'autònoms i de petites i mitjanes empreses més vulnerable que a la resta d'Europa? Perquè tinc la sensació que la nostra economia és massa fràgil, té uns fonaments poc sòlids. I la tercera pregunta és que tinc la sensació, o potser és una impressió personal, que el nostre missatge, o no el nostre missatge, sinó que aquest missatge social de que el que s'està fent a favor de la gran quantitat de persones del país, va en favor dels treballadors, tinc la sensació que aquest missatge no arriba. O potser és perquè jo sento als mitjans de comunicació el missatge de la dreta, em posa els cabells de punta i potser és això, que em quedo més amb l'horripilància aquesta del missatge de la dreta i no me n'adono tant del missatge positiu del recolzament al treballador. Però, bueno, són 3 preguntes, no vull abusar tampoc. Gràcies. Pilar? Pilar Capellades? O si no, Mercè Aguilar. Pilar, el micro. Pilar? Ara? Ara sí. Hola, bona tarda. Doncs també la meva pregunta me l'ha respost abans d'acabar la seva intervenció a Mercè Perea. Era que no entenia ben bé com decidien els que depenen de les mútues com es negaven al SEPE o no al SEPE, perquè trobo que una mútua, bé, és opinió personal,
que digui que sí que és de tancament forçós un gimnàs, però una escola de dansa no, i no la consideren, doncs ho he trobat com una mica estrany. Però bé, era aquest cas exacte. Ja està. Vale. Doncs Mercè. Bueno, Mercè Aguilar. No sé si Mercè, el está. micro. Ah, No el sé si micro que no estás. escucha. Sí, el micro está encendido. El micro está encendido y... Sí, ahora sí, ya está, ya se te oye. Vale, pues me quito los auriculares. Vale. Bueno, yo tengo muchas preguntas para hacer y alguna crítica. Soy mutualista, voy a empezar por ahí. Que se niegue un subsidio al mutualista diciendo que el dinero sale de las cotizaciones, hombre, pues a mí yo no me lo creo, porque la caja única estaba bastante en déficit como para decir que todos los millones que hemos repartido en subsidios son de la caja única. Por lo tanto, de esos millones, alguno podría haber llegado a algún mutualista de ese dinero. Pero a mí me preocupa mucho más el tema de futuro. Es decir, he visto con verdadera sorpresa y estupor cómo se aprueba un impuesto de sucesiones en la Generalitat a partir de mayo, que las bonificaciones por explotaciones agrarias, empresas familiares, etcétera, se van a la porra. Es decir, para mí eso no es proteger el autónomo. Para mí eso es que vayamos todos a una SL y que paguemos todos muchísimos menos impuestos. O que nos vayamos y nos empadronemos en el pueblo de mi padre, por ejemplo. Porque aquí va a ser complicadito. Por lo que hace a comparar crisis. Hombre, la crisis del 2008-2009 no tiene nada que ver con esta crisis. Como muy bien habéis dicho, es una crisis sanitaria. La otra es una crisis financiera. Y gracias a Dios, como que la crisis financiera la tuvimos que soportar todos y la soportamos y levantamos, y de los 50.000 bancos que había se han quedado 8 o 9, vamos a resistir esta crisis, porque si no, nos íbamos todos otra vez por el sumidero. A todos vamos a ir al punto positivo, venga. Yo creo que más que dar subsidio, lo que hemos de procurar es estimular el trabajo, estimular el consumo y estimular los servicios. Es decir, el estado de alarma supongo que se aprobará, pero no puede ser eterno. Nos tenemos que preparar y nos tenemos que preparar con normativa o órdenes a nivel de ayuntamiento y Generalitat, precisamente pues que ayuden, por ejemplo, en campañas de rebajas, porque todo lo que es la ropa de entretiempo pues no se ha vendido. Por ejemplo, en ampliar horarios de comercio y estimular a la contratación bonificada de personas. Por ejemplo, en estimular el consumo de kilómetro cero a través de bonificaciones, yo qué sé, pues en parking o en algún tipo de, bueno, algún tipo de otros servicios. Yo creo que esto es, para mí es lo más importante, porque para mí que me den 600 euros no me salva de nada. A mí lo que me salva es ingresar. Ingresar significa tener trabajo. Y yo creo que es ahí donde tenemos que incidir, no en subsidiar. Y ahora, y por ahí, creo que me gustaría saber cómo ha quedado aquel subsidio universal, porque se habló mucho y ahora no se habla nada. No sé si se ha quedado en nada o se va a tirar para adelante. Venga, ánimo que lo vamos a salvar. Paul o Mercè. Hago yo, Mercè, una breve y tú, como tienes más preguntas acumuladas, pues después te despachas a gusto si quieres. Jo li volia dir a la Sofia, que és la primera en intervenir, que ens comentava
que la nostra economia és dèbil, no? I quan ve una crisi d'aquestes o d'altres tipus, doncs és com un tsunami, no? Com a altres els afecta, però a altres ens afecta molt més, no? I té part de raó. Té una economia on hi ha molta part d'autònoms que són autònoms per obligació pura, perquè són obligats a ser autònoms, per externalitzar els costos cap als individus en comptes de cap a les empreses. Vull dir que tenim una estructura d'autònoms que, per començar, no és autònom per ser. És autònom perquè han obligat a ser autònom. Amb la qual aquí ja tenim un problema d'inici, amb la qual ja és molt més dèbil que la resta d'estructura. Tenim una estructura de pimes, que sempre aquest país ha acostumat a elogiar aquesta estructura de pimes, però a mi em sembla una debilitat absoluta. O sigui, per què aguanten millor altres països? Perquè tenen empreses grans, amb capacitat d'exportació, d'innovació, que aquí no tenim. Perquè són empreses petites, que a més també tenen dificultat d'accés a finançament, vull dir, la sèrie de problemes que té el tipus d'empresa petita, no? Amb la qual cosa això fa més dificultós quan arriba una crisi d'aquest tipus. I l'altre que comentàvem és que, evidentment, tenim una economia que gràcies a això ens va permetre sortir més o menys més ràpid del que havia sigut pensable el 2008, que va ser basada en turisme, en gran part amb el turisme, i doncs allò va ser una fortalesa llavors, però ara, evidentment, és un hàndicap importantíssim, perquè l'altre dia mirava les dades, no? El 82% del turisme que hi va a Barcelona és estranger. Vol dir que està a zero aquest turisme ara mateix, no? I un 18% que és d'entorn de l'estat, no? Quan aquest sí que potser pot venir d'alguna manera. Aquesta és la nostra fortalesa quan la resta de l'economia no tirava, però ara mateix és un hàndicap molt important que hem d'abordar i que per això estem molt abocats cap al turisme i això afecta restauració i comerç, evidentment a la costa i a Barcelona especialment, no? I això pot ser una fortalesa, però en aquest moment no ho és. I això s'ajunta tot plegat en aquest moment, una estructura, un model econòmic fràgil i molt enfocat cap a un turisme que ara mateix no genera ingressos amb això, amb el qual això és un problema important. Un altre tema que comentaves tu, jo crec que és el clàssic problema de l'esquerra i concretament del PSC i del PSOE. No arriba el missatge del govern, de protecció, de drets que estem intentant desplegar. Això és el clàssic problema nostre de tota la vida. Jo des que estic al PSC ho he sentit sempre. Des del tripartit fins ara sempre s'ha dit que fem molt bona gestió i no eren capaços de vendre-la, segurament. I en aquest cas es pot inclús entendre, perquè estem davant d'una fase d'emergència absoluta, que la feina que tenen en redactar el BOE cada dia i modificar-lo en 500 pàgines. El 10 de maig feien una xerrada amb el responsable de treball del PSOE i comentava que el BOE acumula 500 pàgines ja, de mesures només del tema Covid. Amb la qual imagineu el ritme de producció normativa que s'està fent per donar cobertura. Però en aquest cas a mi em sembla més important primer fer la cobertura, primer cobrir la gent i després, en tot cas, vendre-ho, que també s'ha de fer. Vull dir, no hem de ser naïf en aquest sentit, perquè això tenim relats que es van calant, tant dels independentistes com de la gent de dretes. Però a mi em sembla molt important posar de relleu, i aquí tots som altaveus del que s'està fent, que aquest govern està abordant aquesta crisi d'una manera molt diferent a les anteriors i donant cobertura a molta gent que no en tenia. Molta gent que si no tingués això, doncs no sé on estaria ara mateix. O sigui, estaria a la porta de serveis socials, com va passar el 2008, 2009, 2010. I aquí vaig a un tema que comentava també la Mercè. No sé com comentaba, hay que poner medidas para activar la economía. Totalmente de acuerdo. Yo creo que el PSC es un partido que siempre ha defendido que la gente esté trabajando, no cobrando la prestación. Pero evidentemente en el momento actual, y yo lo repito como un loro, primero hay que proteger y después activar a la gente. Con la economía congelada no se puede activar a la gente, porque no hay trabajo. Ahora es imposible, físicamente es imposible trabajar en algunos casos. Con lo cual ahora lo que hay que hacer es dar esta cobertura que se está dando, que es muy amplia, para que la gente no se quede sin nada, para que aguante esos meses hasta que se pueda activar. Y cuando sepamos cómo la economía cómo avanza, qué sectores se pueden desbloquear y cuáles no, a partir de ahí todo el esfuerzo tiene que ir dirigido a que esa gente se pueda activar. Pero mientras tanto, la gente tiene que vivir de algo. Y ahí es la cobertura, creo que está haciendo muy bien el gobierno del Estado, en proteger a esa gente que no tiene recursos y que pueda aguantar hasta que se la pueda activar. Mercè. A veure, tenim un missatge molt cafre de la dreta. Jo ho recordo, al Váyase señor González y al Zapatero me lo crujieron. Frente a una crisis, a nosotros nos machacan. Per tant, mensaje es lineal, el de la derecha es lineal, nos da hostias por todas partes, dicen mentiras y no pasa nada. Portem més d'un mes intentant desacreditar els bulos, que ja té nassos al tema. És a dir, ho hem de posar tot una miqueta en context.
I a més és que portem un mes i mig al tanto, perquè ara deia la Mercè Aguilar, ¿no? Yo no quiero vivir de un subsidio. No, no. Es que el estado de alarma no es eterno, no. Es que el Estado no aguanta el estado de alarma eterno pagando subsidios. Estamos hablando, y según los datos que había aquí, que nos habían ofrecido hoy, estamos hablando de que ya nos hemos gastado del orden de, yo qué sé, de 80.000, de los, mira, 100.000 en garantías y avales, 6.000 en ayudas fiscales, 28.000 en proteger trabajadores y empresas. No, no. El estado de alarma no se aguanta eternamente. El estado de alarma es para un momento concreto. ¿Qué decimos nosotros? Cuando tengamos la vacuna, esto se acaba ya. Mientras tanto, hay que adoptar medidas, ¿vale? Y estoy contigo, yo no quiero un Estado subsidiado, ni que tú estés subsidiada, al contrario. Y precisamente la comisión, tanto que se ha creado a propuesta de Miquel Iceta en el Parlament, no? Que jo crec que valdria la pena que féssim 4 dades del que planteja el Miquel, amb les 40 y pico mesures que hi ha. Y la comisión que empieza el jueves en el Congreso van con la idea de reconstruir el país a nivel sanitario, social, económico y de futuro. O sea, estamos ahí. Y ahí, Mercè, te voy a decir una cosa. Ahora voy a coger carrerilla. Con el tema de los mutualistas. Mira, el tema es el siguiente. Si vosotros no, en un momento determinado, lo digo vosotros donde estoy yo también, porque soy abogada, ¿vale? No escojo la seguridad social, sino que escojo la mutualidad y hago aportaciones a la mutualidad, el riesgo de cese me lo tendría que cubrir la mutualidad. ¿Qué pasa? Que la mutualidad no tiene cubierto ese riesgo. ¿Qué decimos? Ostras, pues que lo cubra. ¿Qué ha hecho el Partido Socialista y tiene encima de la mesa el Ministerio de Economía para resolver? Una iniciativa a propuesta de la Comisión de Justicia diciendo para todos aquellos colectivos que son mutualistas no pueden aprobar una prestación extraordinaria por el régimen general o de autónomos de la Seguridad Social, pero búsquese una salida vía subvención, vía lo que sea, que contrarreste localmente este momento. Es decir, lo que hoy ya el Partido Socialista ha hecho, lo que pasa es que no lo hemos publicitado todavía porque necesitamos el ok del Ministerio, pero el Grupo Socialista ya lo ha hecho, es a los mutualistas se les tiene que dar una salida. ¿Por qué? Pues mira, principalmente tenemos jóvenes que se acaban de licenciar, han entrado, han pasado el examen, empiezan a ejercer, se han quedado sin nada porque empezaban, ¿no?, en la rueda, pero tenemos arquitectos, ingenieros, tenemos personas que trabajaban en despachos grandes, pues de abogados y tal, que tuvieron que montar su despacho, y hablamos de personas con 55, 60 años, han quedado sin nada. A estos hay que buscar una salida y en eso está el Ministerio. Pero en ningún caso el papá Estado es el sistema de protección social. Eso es una cosa diferente. Yo, si queréis, cuando queráis, os hago, vamos, una inmersión en el sistema, porque hay un gran desconocimiento y es nuestra oportunidad. Si yo decía precisamente que poniendo en valor lo que está haciendo el Estado con este despliegue de medidas y de dinero, porque además son inyecciones económicas en el sistema, en autónomos, en trabajadores, lo permite el Estado, hostia, pongámoslo en valor. Y ahí el sistema de protección social es básico. A la Pilar, en el tema de las mutuas, si quieres, quedamos y me comentas esto de la escuela de danza, porque inicialmente se desestimaron algunas y luego se acabaron estimando, con lo cual, si quieres, si es un tema particular, lo hablamos. Y en cuanto al ingreso mínimo vital, lo que decía la Mercè del subsidio universal. Nosotros lo hemos encarado como una renta, es un ingreso mínimo vital que tiene que ser un suelo que acuerda el Estado Seguridad Social, porque las otras prestaciones son de las comunidades autónomas. Esto el Pol os lo explicará mejor. Es decir, el Estado solo tiene competencias para regular la seguridad social. Y como seguridad social dice, yo voy a crear un ingreso mínimo vital que permita tener un suelo mínimo para personas en extrema pobreza. ¿Dónde estamos? Estamos en que hay 1 millón de familias que están en extrema pobreza, de las cuales 100.000 son familias monoparentales. La gran mayoría, mujeres. Vamos a dar salida con este ingreso mínimo a estas familias. ¿Para qué? Para subir el suelo. ¿Esto qué quiere decir? ¿Que las comunidades autónomas ya no pueden hacer prestaciones? No, no, no. Son complementarias a las comunidades autónomas. Es decir, tendremos el suelo del Estado que dirá,
no nos podemos permitir como colectividad tener gente en la extrema pobreza, hemos de garantizarles un mínimo vital, que es el ingreso mínimo vital, y aquellos que quieran complementar, que complementen. Esto se está trabajando en el Ministerio de Seguridad Social, se prevé que salga en junio, no creo que tarde mucho. Nosotros no renunciamos a eso. Por eso os decía que hay que fortalecer el sistema público de pensiones y el sistema de protección social. ¿Por qué? Porque en un momento dado como o en un momento dado que el ciudadano pierde ingresos, el Estado responde con el sistema de protección social. Esa es la filosofía y ahí está el ingreso mínimo vital. Jo no sé si m'he explicat prou bé. Bueno, si no em pregunteu. Vale, ahora han pedido la palabra Mariano Matamoros, Javier Gómez y Quique. Mariano, ¿quieres intervenir? Sí, hola, ¿me escucháis? Sí. Bueno, vamos a ver, lo primero, saludos desde la Federación Vecina de Hospitalet, que sí tenemos algo malo con el tema del COVID, es que evidentemente no podemos hacer los actos en nuestras agrupaciones, pero por contrario, pues tenemos la facilidad de poder participar, pues bueno, dentro de los actos de unos compañeros y otros, con lo cual, dentro de lo malo, tenemos la posibilidad también, como es en mi caso ahora, de saludaros desde Hospitalet. Lo primero, felicitar públicamente a Mercè por participar en el próximo jueves en la constitución de la Comisión de la Reconstrucción Económico-Social, que sea una de las 13 compañeras y compañeros del PSOE y del PSC que van a estar, que yo creo que es un orgullo para todos y sobre todo para nosotros los del PSC. Pero bueno, mi pregunta es muy concreta y muy sencilla. Nosotros, los socialistas, llevábamos, y de hecho Pedro Sánchez así lo planteaba, llevábamos en nuestro programa de que se realizaría un nuevo estatuto de los trabajadores. Viendo cómo económicamente nos vamos a quedar después de la pandemia, mi pregunta es, ¿vamos a empezar desde cero haciendo un estatuto nuevo de los trabajadores o vamos a reconstruir el mundo laboral con la base jurídica que tenemos después de la reforma laboral del PP? Gracias y saludos. Vale, pues Javier Gómez. Hola, buenas tardes, compañeros, compañeras, ¿qué tal? Saludos desde la selva, desde Girona. Yo comentando lo que he estado escuchando sobre el tema de la presentación que habéis hecho, bueno, pues la derecha es la que tenemos y poco más. Y cuando me está escuchando sobre todo el tema de las ayudas que ha puesto el gobierno encima de la mesa, bueno, pues el gran hobby de esta crisis es que bueno, la primera la pagamos solo unos y esta quizás se reparta un poco más, ¿no? Pero tenemos un gran problema. Nosotros en el 2017 teníamos 1.590.000 empresas de hostelería funcionando. Tenemos hostelería es el 17, directamente es el 17 del PIB, indirectamente nos pondríamos casi en el 25. Y tenemos un gran problema con el personal de hostelería, especialmente en la costa. Y ya he intentado llegar a vosotros por otros medios y me ha sido imposible. Sí está habiendo despidos. Está habiendo unos despidos encubiertos y van a ser unos pedidos a gran escala. Os comento, cuando una empresa de un hotel hace un ERTE y tiene a 4 trabajadores, pero la plantilla es de 100, hace el ERTE sobre los 4. Y luego, posteriormente, cuando llega la hora, pues manda la lista al SEPE y el empresario, pues cuando llegue el mes de abril, en este caso, pues tendría que dar de alta a todos los fijos discontinuos. Esto ha ocurrido, te ha sido Mercè, esto está ocurriendo en muy pocas empresas, que son las que lo han hecho bien. Cualquier hotel de la costa ha dado de alta a sus trabajadores estando la empresa cerrada y estos trabajadores han ido a un ERTE y están en lista para cobrar, es correcto.
Bien, lo que se han inventado los trabajadores de la provincia de Gerona, que aquí con la Tramuntana pues se ve que tienen un poco así las ideas movidas, es que es una ilegal, dicen que es una ilegalidad. Yo además trabajo en el sindicato, aparte de ser regidor de un pueblo de aquí de Gerona, trabajo en el sindicato. Se han inventado de que es una ilegalidad no teniendo actividad dar los trabajadores de alta. Por lo tanto, se ha corrido la voz y los que están haciendo los empresarios de Lloret están generando ERTES, están mandando los listados al SEPE, pero no están dando de alta a los trabajadores. El SEPE nos responde, como es normal, que si los trabajadores no están en alta, no están incluidos en el SEPE. Nos encontramos con que estos trabajadores están en un despido asistido, directamente. Claro, los empresarios, luego está el típico empresario que dice que no tiene turistas, que no ha podido abrir por culpa del COVID, les ha entregado la carta y ni siquiera ha hecho el expediente. Por lo tanto, eso también será otro despido colectivo que ya abordaremos en vía judicial. Cuando nos encontramos, la propia Inspección de Trabajo nos dice que no va a actuar. Estamos poniendo denuncias a la Inspección de Trabajo conforme los trabajadores no están en alta, porque no están incluidos los ERTES porque no están en alta, que esos trabajadores, lo que decimos es que un fijo discontinuo, a ver si se enteran estos señores, es un indefinido a tiempo parcial. Un fijo discontinuo es un trabajador que en vez de trabajar 1.808, trabaja 900 horas. Pero en vez de trabajarlas en 12 meses, las trabaja en 9. Eso es un indefinido, un fijo discontinuo. Por lo tanto, cuando llega su periodo de alta, que sería la media trabajada de los 3 últimos años, tiene que estar en alta. En este caso, pues sería desde mayo hasta noviembre. Cuando esté con el hotel como esté en mayo, ese trabajador tiene que estar de alta. Si la empresa no está abierta, en un caso normal se le debería denunciar por recorte de temporada o por despido colectivo si no estuviera en alta. Se están aprovechando del COVID para no darlos en alta. El problema es que cuando el COVID se termine, cuando deje de estar el estado de emergencia que tenemos, tendrán que gestionar otro ERTE por causas productivas, porque esta temporada está perdida. Nosotros como sindicatos hemos mandado al Estado a ver si en hostelería, solamente para el conjunto de hostelería y no para todos los hosteleros, sino para unos determinados, pudiera estar hasta el Estado hasta octubre. Porque estos trabajadores se van a encontrar de que no han cotizado nada en el estado de alerta, puesto que la ayuda que le da al Estado, que bienvenida sea, de que estaba cobrando ayuda de 430 euros, seguirá cobrando los 430 euros, pero no cotiza. En el próximo ERTE se va a encontrar que esa temporada solamente ha trabajado 3 meses de un periodo de 8 que debería haber cotizado. Por lo tanto, se va a encontrar sin prestación a posterior. El que estaba cobrando paro seguirá cobrando paro y el que no tenía nada cobra paro. O sea, el que no tenía nada, va a ser un despido asistido o un final de contrato, resulta que va a cobrar más que un fijo discontinuo que lleva 25 años. Y llevamos compañeros y compañeras que llevan desde el mes de febrero sin cobrar nada, o con 400 euros al mes sosteniendo familias porque ya tenían que estar trabajando. Y no los han metido en ninguna clase de expediente de regulación. Han hecho ERTE, han pasado el listado al SEPE y el SEPE no los ha asimilado como ERTE porque no están en alta, y es que tienen razón. Y la inspección no se ha puesto de lado. Nos ha dicho la inspección que no va a hacer nada. Entonces, lo único que podríamos hacer es que se sacara alguna clase de decreto con la obligatoriedad de que estos señores tuvieran que dar de alta a sus trabajadores. Porque es que nos dicen que según un escrito que tengo, es que han amenazado hasta los buenos empresarios que lo han hecho, los han amenazado y dicen que los van a denunciar por haber cometido una ilegalidad y que no lo es. Entonces, nos vamos a cometer de que vamos a perder la temporada, de que nos vamos a encontrar con 150.000 familias directas e indirectas en la pobreza absoluta, porque van a estar familias enteras que estaban trabajando en hostelería con 400 euros ahora y una vez terminada la temporada sin ninguna clase de subsidio ni ayuda por agotamiento, porque tampoco habrán cotizado la temporada entera porque estos señores no han hecho lo que tenían que hacer y tienen que aguantar hasta el año siguiente. O sea, la cuestión en la costa es muy grave. Y aparte de las empresas, de los restos de autónomos, de los pequeños autónomos, el panadero, que trabaja indirectamente para la hostelería. Estos lo tienen mejor, porque estos sí han hecho un ERTE real, donde han metido en ERTE a sus trabajadores y que luego posteriormente, con el sindicato, pues yo soy de mucho de negociar, pues negociaremos de la mejor manera, nos haremos cargo
al 50% de los costes del expediente, haremos lo que tengamos que hacer para mantener los puestos de trabajo y subsistir como podamos. O sea, a los pequeños empresarios creo que hay que ayudarles. Pero a estos grandes, especialmente, esto lo han hecho, todo esto no se lo han inventado el empresario pequeño. Ese más o menos está respondiendo. Pero el que tiene 4, 5, 6 hoteles, alguna cadena hotelera, son los que han, especialmente en Lloret, son los que han iniciado todo este tema, para ahorrarse todas las cotizaciones posteriores, porque luego van a hacer el ERTE de producción y como no los tienen introducidos, los van a querer enchufar al gobierno para que se haga cargo de ellos y tampoco van a cotizar nada. Y nos vamos a ver en un problema muy grave. De hecho, ya los tenemos. Y nosotros venimos teniendo aproximadamente las primeras semanas de 200 a 250 WhatsApps diarios y ahora he bajado un poquito y estoy en 100, 120 consultas diarias sobre el tema de los ERTEs. Porque no hay en Lloret de Mar o en la costa Blanes, Lloret, Tossa, las empresas que han dado de alta a sus trabajadores en ERTE con las manitas, ¿eh? El resto no lo ha hecho. Y entonces me gustaría saber si se le puede sacar una solución, porque este es un problema grave, realmente grave. Podemos llamarnos en privado, podemos hablarlo como queráis, podemos hablarlo con documentación, con expedientes de inspección, con lo que queráis. Pero me gustaría que me contéis. Si yo creo que ahora no me vais a poder contestar porque es muy complicado, ¿no? Pero sí que me gustaría que me llamarais en privado y que nos pudiéramos poner a trabajar pues para ver cómo o damos la orden a inspección para que se ordene la alta de estos trabajadores, que de hecho hay empresarios que me han dicho, en el momento que me digan que los dé de alta, los doy. Porque encima tienen el morro de decir, pues es que no te cuesta un duro, porque es que no les cuesta dinero, o les cuesta un mínimo, pues tampoco lo hacen. Entonces me gustaría saber qué medidas se pueden tomar, o si no ahora no me contestáis, pues me gustaría que más adelante lo hicierais. Gracias. Companys i companyes, una coseta, com hi ha diverses persones que volen parlar i també voldrem sentir les respostes, us demanem, si us plau, si en la mesura del possible podeu fer intervencions una mica més breus, d'acord? Però si és la Mercè la que s'ha enrotllat. Sí. Fixa't que no t'he tallat, sinó que demano que ens autogestionem això per permetre que tothom que vol dir alguna cosa o preguntar alguna cosa ho pugui fer i també sentir la resposta. Molt bé, gràcies. Seguim. Ja, Pol o Mercè. ¿Agrupamos o hacemos...? Yo, si voleu, contesto a Javier, que diu que m'he enrotllat. Hòstia, ara em preocupa. Javier. No, creo que refería a la Mercè Aguilar. Ah, qué susto me ha dado. Oye, a ver, lo importante es que lo tengáis controlado el tema de Lloret. Si me podéis hacer un mínimo expediente, tenéis, me parece que mi teléfono aquí, quedamos y yo lo hago llegar a inspección al ministerio. ¿Por qué? Pues si me estás hablando que es una cadena, debe tener hoteles por todo el territorio, más allá de Lloret, con lo cual es cuando puede entrar la inspección de trabajo de Madrid. Pensar que con los ERTEs, la ministra salió en tromba al siguiente día de hacer la rueda de prensa diciendo que aquel que haga algún tipo de fraude no solo las tendrá que devolver las prestaciones y aquellas cotizaciones que no ha hecho, sino que habrá una sanción importante. Y de hecho se cambió la legislación. Por tanto, oye, Javier, mi teléfono lo tienes en el WhatsApp, me parece, y si no, Ferran te lo da. Estamos en contacto y miramos a ver de lo que estamos hablando. Y luego a Mariano le agradezco el cariño que me tiene y estoy muy orgullosa de pertenecer a la comisión. Y entonces te hago una reflexión y luego Paul que añada. Vamos a ver, es que lo ha dicho Paul, es que ya no estamos en el momento de febrero, ya estamos en una situación totalmente diferente. Yo creo que lo que planteas tú de hacer un presupuesto de base cero como si fuera un estatuto de los trabajadores como si fuera un presupuesto de base cero, de empezar a trabajar, me consta que se está trabajando desde el ministerio, pero la realidad es que hoy, bueno, ha cambiado ya la situación de una forma brutal, ¿no? Entonces, más allá de esto, es que se está trabajando desde el ministerio. Yo me imagino que se acabarà de perfilar el grup de treball ja, però ja està. Això el Pol en té més notícies. Sí, breument, perquè amb el Javier jo crec que cal una atenció personalitzada, diguem, i no aquí un bolo gallinacio, perquè com bé diu el Javier,
hi ha pobles de la costa o altres municipis concrets que el turisme és el seu monocultiu, diguem-ho així, on la crisi aquesta serà enorme i serà enorme durant molt temps, perquè el turisme no es recuperarà en 2 dies, per desgràcia, amb la qual cosa estarem durant temps i en situacions d'aquest tipus. L'altre dia parlàvem amb els companys de Balears, que evidentment té una situació molt similar a municipis de la costa d'aquí, no? Ells calculen caigudes del PIB que poden superar el 25%. Vull dir, estem parlant d'unes magnituds mai vistes en aquests moments, no? I evidentment, en municipis com Lloret és absolutament equivalent a Calvià o qualsevol municipi de la costa de Mallorca, diguem, que també té una dependència molt alta, amb la qual cosa segurament s'han d'abordar aquestes situacions amb mesures més concretes, segurament, i més integrals. I el que tu deies em constava ja perquè inspecció alguna cosa hauria volgut fer, com tu deies, i, bueno, hi ha directrius contradictòries sobre com actuar en aquest sentit, diguem-ho així. Amb la qual cosa, Javier, fem una parte i en parlem àmpliament d'això. I amb el Mariano, que també fa la seva reflexió des del sofà, que el veig aquí, dir-te que, mira, justament a la xerrada del 1 de mayo que hicimos con Toni Ferrer, con el secretario de Empleo del PSOE, yo le saqué el tema a ver qué decía él, ¿no? Un poco de, bueno, había una agenda de reformas importante, pues con esto, ¿cómo lo abordaremos ahora? ¿No? Y él me dijo, oye, yo estoy convencido de que hay que seguir con esa agenda de reformas. O sea, que desde esa no saldremos por la derecha o por lo liberal, saldremos por más derechos sociales y laborales, con lo cual yo estoy convencido de que la hoja de ruta puede modificarse en los tiempos, digamos, o en la magnitud, ¿no? Pero que el sentido es el mismo, ¿no? Con lo cual me quedé también tranquilo yo de ver que esa perspectiva se mantenía allí y que era su hoja de ruta, con lo cual ahí tenemos la garantía de que eso se va a abordar. Vale, tenim els dos darrers torns, l'Antonio Soler i Antonio Ibáñez. Antonio. Hola. Me he colado porque le tocaba a Antonio Ibáñez primero, pero no sé por qué me he colado. Bueno, varias preguntas. Yo de economía entiendo poco, pero me gustaría yo tengo una duda. ¿Puede que los apoyos que no tiene o que no está teniendo el Partido Socialista ahora en Madrid estén debidos a las elecciones autonómicas? O sea, que se están posicionando ya todos a su propio interés. Eso por un lado. Después, en televisión y todos los medios están dando la colaboración de la gente y tal, ciudadana que nos sale. Eso no es real del todo. O sea, yo por lo menos en la zona que vivo hay mucha gente que va a la suya, que pasa olímpicamente. Por aquí la policía pasa poco, no vienen a verlos y como son según qué etnias, tampoco se atreven a intervenir. O sea, no sé si se está alargando por un lado políticamente una situación que luego no es real en la calle, ¿no? O sea, esto va a tener un repunte casi seguro, porque lo estoy viendo desde mi ventana, o sea, no tengo que moverme mucho. Después otro tema, ¿cuánto va a costar salir de esta? Costó 60.000 millones puestos por Europa y que pagaron todos los españoles sacar a los bancos de esta. ¿Los bancos se van a perjudicar de alguna manera como el resto del país? ¿Van a participar de alguna manera en sacarnos adelante o se van a llevar beneficio como hacen siempre, esté como esté la cosa? Porque ellos siempre salen ganando. Y bueno, y otra cosa última, ¿no sería este el momento de reconducir la economía más industrial y menos turística, que estamos viendo que es muy frágil y que lo mismo va muy bien, pero si pasa cualquier cosa luego nos encontramos que no tenemos nada para responder? Gracias. Sí. Hola, buenas tardes. Primero quiero hacer referencia a lo que decía Javier Gómez sobre la inspección laboral. Javier, cada día nos tendríamos que levantar yendo a la Plaza San Jaume a decir que la inspección laboral no funciona. Y seguramente acabará no funcionando porque en las manos que está no va a funcionar. Hay otra cuestión que se ha hecho referencia al kilómetro cero. Totalmente de acuerdo. No se puede ir a comprar mascarillas a China y estar aquí pagando el paro. Eso no es compatible. Podríamos hablar de frutas y otras 1000 cosas. A Mercè,
yo creo que para mí es un mal ejemplo que los funcionarios tengan sus mutuas teniendo la sanidad pública que tenemos. Un día u otro debería acabarse eso. El que tome este banderín, pues conseguirá algún voto, digo yo. Y por último, para Paul, ¿no crees que a lo mejor desde el mundo sindical se deberían promocionar algunas, cuando haya pasado esto, algunas jornadas que aporte la masa laboral para recuperarnos un poco? Y por último, un día u otro deberíamos empezar a hablar del Green New Deal de cara a esta nueva orientación de lo que va a ser las inversiones que tienen que llegar de una manera u otra. Gracias. Ya estaría, Mercè, Paul. ¿Respondemos? Sí. Casi nada, las últimas han sido preguntas completitas, ¿eh? Más que preguntas, casi reflexiones que dan para otra charla de estas, ¿eh? Decía Antonio Soler, el tema de los apoyos en Madrid, a mí me gusta porque es la fase que en la agrupación es la tertulia de post-charla, digamos, de política, ¿no? De ver esto cómo va, ¿no? Una parte es evidente, o sea, que Esquerra cambia su posición de voto para no quedarse fuera del juego después de que Junts y la CUP anuncien el no, pues evidentemente hay una carrera hacia el liderazgo independentista que está ahí vigente, ¿no? Y lo mismo te puede pasar con el PNV, con el PP, porque tiene elecciones en Galicia y en el País Vasco, con lo cual el contexto no es el mejor, digamos, para que no haya politiqueo para ganar 4 votos de elecciones. Eso es evidente. Y aquí en Cataluña estamos acostumbrados a esto, esta carrera hacia el infinito, hacia la incompetencia absoluta de la parte independentista, que les da igual poner en juego estado de alarma, las medidas que se han tomado por su lucha cainita entre ellos. Y esto es así, con lo cual afecta evidentemente a la posición que hay en el Congreso. Y también hay que sumar el PP, que tiene una competición con Vox de a ver quién es más de derechas y quién marca más perfil, y ahí también tienen su guerra propia, con lo cual el contexto es muy, muy complicado. Los compañeros de Madrid tienen una faena enorme ahí, hacer aritmética y equilibrios para intentar tirar hacia adelante este gobierno de izquierdas, ¿no? El comportamiento de la gente, que decías también, Antonio. A mí me pasa igual. Yo estoy aquí al lado de mi mini balcón de mi piso y veía, antes de empezar la charla, 4 o 5 niños jugando juntos a fútbol, ¿no? Eso no se puede hacer. O sea, niños jugando juntos no se puede, ¿no? Y es verdad que hay unos ejemplos que ves, pero es verdad que también, yo que salgo con mi niña cuando puedo, la hora que nos dejan, ¿no?, a hacer el paseo, si calculas, la gran mayoría de gente se comporta correctamente. Lo que pasa es que nos choca el ejemplo de que no, ¿no? O sea, yo ayer, esta mañana de ayer, estaba ya cruzado porque veía a gente jugando a fútbol aquí y ya estaba como que esto no funciona, ¿no? Pero es verdad que cuando voy a pasear al centro o a Rambla, ¿no?, y veo mucha más gente, la inmensa mayoría se comporta correctamente. O sea, que ves el grupito de 4 o 5, de 3 padres y 3 niños jugando juntos, ¿no? Toda familia entera que sabe pasear, y eso ya te altera. Entonces, aquí hay gente que no... Pero es imposible tener un policía detrás de cada persona que no cumple la norma. Es imposible. O sea, estas medidas funcionan por responsabilidad de cada uno. O sea, la policía llega hasta donde llega y una fase anterior donde ya menos gente en la calle se podía controlar un poco más con la policía, ¿no? Pero ahora que hay tanta gente en la calle, es imposible preguntarle a cada uno si va a comprar, si va a pasear, a correr, a sacar el perro. O la gente responsable, o evidentemente, como decías tú, pues ya vemos qué pasará, ¿no?, seguramente. Tú hacías 2 preguntas más, que una era ¿cuánto cuesta salir de esta crisis?, ¿no? La anterior teníamos los números muy fijados en la mente, ¿no? Bankia, rescate de los bancos, eso nos quedó grabados a fuego a todo el mundo, ¿no? Y es la salida por la derecha, ¿no?, que se hizo en parte. Yo veo al presidente del gobierno muy convencido con su discurso en todos los sitios. O sea, va a Europa, dice una cosa, va a Congreso, dice la misma cosa, y una defensa a ultranza de que de aquí no saldremos si no es con ayuda directa a la gente que está trabajando, a reactivar la economía productiva, digamos, no la economía especulativa, ¿no? Con lo cual, yo ahí confianza en que esto va a salir de otra manera y tener un impacto real en la gente que está sufriendo, que es el objetivo nuestro, ¿no? Y el modelo productivo, pues evidentemente, aquí también lo decía Antonio Ibáñez, y lo comentaba al inicio de la charla, todo lo que no sea impulsar nuestra economía ahora mucho más rápidamente hacia nuevos objetivos sostenibles de digitalización e industria cercana, no va a ser una salida que nos lleve a buen puerto, ¿no? Y evidentemente no hay que abandonar el turismo, ni mucho menos.
Lo que hay que hacer es fortalecer también otros sectores. O sea, el turismo está muy bien. Solamente un turismo, si queremos, de más calidad, ¿no? Que gaste más en el gasto cuando viene de viaje, todo eso lo tenemos claro. Pero si podemos, paralelamente a eso, tener un sector industrial fuerte, ¿no? Una economía de conocimiento fuerte, pues evidentemente eso nos ayuda y eso aguanta mucho mejor cuando viene un vendaval. Y el turismo pues puede fluctuar, pero eso te queda más permanentemente, ¿no? Y lo que decía Antonio Ibáñez sobre la inspección, yo no te voy a contradecir. Antonio, yo que llevo temas de ocupación en el Parlamento y inspección es una de mis obsesiones, y además con sindicatos trabajo conjuntamente muchas veces para intentar ayudar a conflictos laborales, situaciones de precarización de trabajadores. La inspección no funciona, es evidente, ¿no? Y además yo tuve un día un encontronazo con la directora de inspección de la Generalitat, porque se lo dije tal cual. Dije, la inspección no funciona, hay que hacer un nuevo plan de inspección y poner prioridades diferentes porque esto no funciona. Bueno, no te cuento su respuesta. Casi me acusó, digamos, de meterme en su trabajo, ¿no? Cuando evidentemente eso es lo que hacen los políticos, que es orientar directrices a los técnicos para que ejecuten medidas, en este caso, a favor de los trabajadores, con lo cual totalmente de acuerdo. Y lo que decía de que se ha demostrado que la cadena de abastecimiento que nos lleva a fabricar un producto en China, que se modifica en la India, que se acaba de empaquetar en donde sea, y llega aquí, pues esto se ha roto ahora, porque se ha visto que en temas muy básicos como mascarillas, o sea, algo elemental que no cuesta mucho de hacer, que no tiene un valor añadido, se hace muy lejos, cuando hay un problema, pues no hay. Y como eso, muchos más materiales que solamente hacen falta. Y aquí es verdad que nuestro compañero Raúl Blanco, que está secretario general de Industria en el Ministerio de Industria, ahí ha puesto la ceja. Ha dicho, esto no puede ser, de esta tenemos que salir con la industria propia en temas elementales. Y han puesto en marcha un plan para volver a traer industria a España y que evidentemente salgamos de esta con mejores condiciones, ¿no? Y lo que decías del New Green Deal, pues lo que decía al principio, es que no hay otra, es que no hay alternativa. O sea, todo lo que pase, todo lo que hagamos pasa por tener esos criterios de sostenibilidad. Sin eso, no hay futuro. Ni hay futuro, como decía, pragmáticamente, porque no te lo va a financiar Europa. Ni hay futuro egoístamente, o sea, porque este planeta no aguanta más nuestra carga de contaminación. Con lo cual, queremos vivir todos en un planeta que esté mejor y dejarle a la siguiente generación algo mejor de lo que está actualmente. Con lo cual, por ahí pasará todo lo que podamos emprender de acciones hacia el futuro. Bueno, breument ya, ¿no? Lo de los apoyos ya lo ha dicho, bueno, es tan evidente que, en fin, es lo que hay. Yo, esto de la colaboración ciudadana, si quieres te hago un chascarrillo de mi hijo ayer. Mi hijo ayer se me planta en pantalones cortos y me dice, con una pelota de fútbol, me dice, no, me'n vaig amb uns col·legues a donar uns toques. Dic, no, tu no te'n vas enlloc. Dic, on vols anar? No, al parc de Can Buixeras. Dic, tio, que no es pot anar. O sea, hay una relajación porque como ha parecido que la cosa tal, entonces has de ir, ¿no? A los chavales diciendo, hombre, chavales de una edad ya, voy a decir que, en fin, hay que ir marcando. Yo creo que hay una responsabilidad por parte, en general, por parte de la mayoría, y luego hay los despistados, y luego hay los que se van de barbacoa. Bueno, estos ya se iban el 14 o el 15 de marzo de barbacoa. Mira, en cuanto a lo de los bancos, fíjate, ya lo ha contestado Paul, pero hoy he oído una noticia que me lo quiero leer, de un informe del Banco de España que hace mención a esto exactamente y dice algo así como, en aquel momento nosotros, el Estado dio respuesta a una situación financiera de los bancos, hoy no estamos hablando de la misma situación, hoy los bancos tienen reservas, bueno, pues estas reservas tienen que ponerlas a disposición. Me lo tengo que buscar porque lo he oído esta mañana y he pensado, tengo que pillarlo este informe del Banco de España, que ya es rarito que haga este informe, pero bueno, está bien. Lo de la inspección laboral está claro. Y luego a Antonio Ibáñez le contesto con pregunta de manual. Los funcionarios públicos. Los funcionarios públicos desde el año 2011, todos los que entran nuevos, entran al régimen general. Es decir, los que están de mutualistas es una clase de régimen a extinguir. Por tanto, va en función... ¿Vale? O sea, eso ya lo hicimos en el 2011 y éramos nosotros. O sea, que eso has de estar tranquilo. Yo me quedo aquí porque ja he contestat. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots els participants, a tots i totes vosaltres. També, evidentment, reiterar-les les gràcies a la Sònia, al Pol, a la Mercè per les seves intervencions avui. Jo crec que diré senzillament dues coses. Una, de tot el que s'ha dit i del que hem sentit del govern, crec que se'n pot deduir
que el programa socialista per la sortida d'aquesta crisi coincideix a grans trets amb aquells versos que escrivia León Felipe, quan deia «Voy con las riendas tensas y frenando el vuelo, porque no es lo que importa llegar solo ni pronto, sino con todos y a tiempo». Aquesta idea que ningú quedi enrere. I la segona és la falca publicitària, que és que el dia 7, a la mateixa hora, en aquesta franja de les 6 de la tarda en què fem aquestes xerrades, tenim els companys Òscar Ordeig i Montse Mínguez per parlar-nos d'un tema que des de Barcelona sovint s'oblida, però que és la importància del sector agrari i agroalimentari també en el context de la pandèmia del Covid-19. Així que moltes gràcies, reitero, i fins la propera. Adéu. Gràcies. Adéu. Gràcies. Gràcies a tots. Adéu. Adiós a todos. Adéu. Aquí.